a llegir a peu. Vaig a posar-me al mig i vaig a llegir el manifest. Silenci, per favor! M'agradaria, baix de l'aigua, llegir este manifest. Molt bé. O el que es puga dir. Avui s'ha produït un fet històric. Els veïns i veïnes d'este poble s'han concentrat i manifestat en nombroses ocasions. Però, per qüestions locals, esta és la primera vegada en la nostra història recent. L'actual equip de govern sempre podrà dir que té l'honor o deshonor de ser el primer al que els veïns li han plantat una manifestació per les seues decisions. Per la seva decisió de canviar-nos el nom del carrer, sense més explicacions, per una decisió política i a més intentar vendre'ns la burra dient que no ens costarà diners ni ens suposarà cap mal de cap. Tot això sense fer-nos ninguna consulta ni demanar-nos explicació alguna. Ens canvia el nom perquè sí, simplement perquè li dóna la gana. Passant per damunt de tots nosaltres, passant-se per el forro de la xaqueta les mínimes bases ètiques del sistema democràtic. El dimarts passat, el veïnat de l'avinguda del País Valencià plantà cara a l'actual equip de govern i li va fer saber de forma claríssima que no volem que ens canvien el nom del carrer. O pinten com ho pinten. Molt bé. Els veïns de l'avinguda del País Valencià, baix la pluja, li diguem al senyor alcalde i als seus regidors que no. Aixina no. Que estem farts de mentires, que estem farts que ens prenguen el pèl, que estem farts que els polítics ens ningunegen. No som titelles. Estem farts de pagar-los i d'aguantar-los els capritxos. Estem farts que eixos que es diuen demòcrates i que es plenen la boca plena dient democràcia sols siga quan ells la vulguen, sols si juguem a la seva democràcia. Senyors, i la nostra què? Nosaltres som els que patim les seues decisions. Nosaltres som el poble. Nosaltres som la base de la democràcia i no estem disposats que ningú polític ens la robe, i menys amb nocturnitat i alevosia. Eixe és el recordatori i l'autèntica lliçó que els ciutadans avui volem donar als polítics que ahir s'amaguen. I que tinguen ben claret, que no volem el canvi del nom del nostre carrer. Nosaltres som i volem ser Avinguda del País Valencià.